Els tres porquets. Eren tres germans, tres bonics porquets músics, que van decidir fer-se la seva casa al costat del bosc. El primer porquet, sense pensar-ho molt, va fer la seva caseta de palla, però el malvat llop que vivia al bosc era molt envejós. Arribó cautelós al costat de la caseta, inflar els pulmons i va bufar amb força. Buf! I tota la caseta es va enfonsar mentre fugia el porquet. El segon porquet no va fer la seva caseta de palla. La va construir amb branquetes del camp i en contemplar tan bella casa es va posar a cantar i tocar la mandolina. Poc va durar la seva alegria. Es va acostar a la casa el llop i va bufar com la vegada anterior. La fràgil caseta es va desfer i el pobre porquet va fugir. Va seguir davant el malvat llop i va descobrir una altra casa. Era la qual el tercer dels porquets s'acabava de construir. Va pensar el llop, quan bufi sobre ella volarà i em menjaré els tres porquets. Els he vist tancar la casa fa uns moments. No obstant això, per molt que el llop va bufar i bufar fins quedar-se sense ala, no va poder enderrocar la caseta. Com era possible això? Què havia passat? Doncs que el tercer porquet, més previngut que els seus dos germans, havia construït la seva caseta amb maons i ciment, de manera que així quedaven fora de perill de les dents tan esmolades del llop. «Porquets, no m'obriu la porta?» va cridar el llop molt enfadat. «Doncs us menjaré tot i això, perquè em vaig a pujar a la teulada i entraré per la xemeneia. Quin banquet m'espera, senyors porquets?» Llavors el tercer porquet va tenir una feliç idea. «De pressa, germanets, porteu molta llenya i eixem-nos-la al foc perquè bulli de seguida l'aigua de la caldera. Ja noto que el llop comença a baixar per la xemeneia». En efecte, l'aigua va bullir promptament i el malvat llop va caure a la caldera i va morir abraçat, amb la qual cosa va apagar les seves molt malifetes. Llavors els nostres tres porquets van ballar, doncs del ferotge el llop es va salvar. Vet aquí un gos. Vet aquí un gat. Aquest conte Ja s'ha acabat. Adeu.